Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest nou vídeo de límits anem a veure uns quants exercicis de límits a l'infinit. Anem a veure primer tres límits diferents amb tres fraccions i anem a veure les tres possibles opcions del que ens podem trobar. Si tenim un límit quan la x tendeix a infinit amb una fracció, simplement el que hem de fer és veure quin és el terme més gran de dalt i quin és el terme més gran de baix. Quan dic buscar el terme més gran, sempre ens referim al terme que porta la x que està elevada a l'exponent més alt. És a dir, aquí el que està elevat a l'exponent més alt és el menys 5x al quadrat i aquí el que està elevat a l'exponent més alt és el 3x al quadrat. A partir d'aquí, simplement el que hem de fer és veure si és més gran a dalt o a baix. Ens poden passar tres opcions. Aquí ens passa que la x és exactament igual, no? És a dir, està elevada a 2 a dalt i està elevada a 2 a baix. Per tant, simplificaríem i directament el resultat seria el coeficient del davant, menys 5, partit pel coeficient del davant. L'altre, el que siguin els termes amb les x més petites, no ens interessen a l'hora de buscar el límit. Podria ser que el professor ens demanés que ho simplifiquéssim una mica més. Aleshores, a partir d'aquí, hauríem de començar l'exercici i dir, d'entrada, això és infinit partit per infinit, que és una indeterminació, i el que hauríem de fer és dividir cada terme per la x més gran que hi ha. Si dividim cada terme per la x més gran que hi ha, ens queda 2 entre x al quadrat menys x entre x al quadrat i menys 5x al quadrat entre x al quadrat. I a baix al denominador ens quedaria 3x al quadrat entre x al quadrat i 1 entre x al quadrat. Aleshores, el que són x quadrat es pot eliminar i el que ens queda, diguéssim, partit per x, aquí també podríem eliminar la x amb el quadrat i ens quedaria un 1 partit per x i aquí baix no podríem fer res més. Aleshores, a partir d'aquí, si nosaltres tornéssim a fer el límit a infinit, 2 partit per infinit, això equivaldria a 0. 1 partit per infinit, això equivaldria a 0. I aquí tindríem el menys 5, per tant a dalt ens quedaria menys 5. A baix ens donaria aquest 3 i aquí 1 partit per infinit ens donaria 0, és a dir, això equival a 0. Per tant, veiem que el resultat que ens dona és menys 5 partit per 3 igual que abans. Si ens ho deixen fer, la manera més fàcil és busquem el terme més gran de dalt, busquem el terme més gran de baix i si tenen el mateix coeficient, si tenen el mateix exponent les lletres, el resultat serà els números del davant. Aquest altre d'aquí, tenim 7x menys 3 a dalt al numerador i 4x quadrat més 2 a baix al denominador. Si mirem la x més gran i la x més gran, a dalt tenim 7x i a baix tenim 4x quadrat. On és més gran, dalt o baix? En aquest cas és més gran a baix, al denominador. Per tant, si és més gran a baix, si nosaltres substituïm la x per infinit, és a dir, per un nombre molt gran, a l'elevar-lo al quadrat sempre ens donarà molt més gran a baix i, per tant, el resultat d'aquest límit tendirà sempre a 0. Sempre que sigui la x més gran a baix, podem posar 0 directament. I en aquest cas d'aquí veiem el que ens falta, és a dir, veiem que la x és més gran a dalt que a baix. Aquí tenim x elevat a 3 i aquí tenim 5x elevat al quadrat. Si comparem les x, la x3 és més gran que la x2, per tant, sempre que ens passi això, el resultat serà infinit. Vigilem amb els signes perquè podria ser que el resultat fos més o menys infinit. En aquest cas, ens demana el límit de menys infinit. A baix, el denominador, com que està elevat al quadrat, ens quedaria positiu. A dalt, el numerador, ens quedaria negatiu perquè està elevat al cub, però hi ha un menys al davant que menys per menys ens acabaria sent més. Per tant, aquí en aquest exercici concret ens acabaria donant més infinit. Anem a veure més exercicis.
Aquí tenim límit a infinit d'una suma de fraccions, en aquest cas. Quan tinguem això, el que anem a fer primer és, individualment, veure cada fracció què passa. És a dir, hem vist abans que si tenim una fracció, el que fem és comparar el de dalt i el de baix al més gran. En aquest cas, és més gran a dalt el numerador, tenim x quadrat i a baix x elevat a 1, per tant això ens donaria infinit. I anem a veure l'altra què passa. L'altra fracció, individualment, també ens dona que és més gran a dalt, tenim x3 i a baix tenim x2, i aquí, cuidado, que tenim un menys, per tant, posaríem infinit perquè és més gran a dalt, però posaríem aquest menys. És a dir, ens donaria infinit menys infinit. Això és una indeterminació que tampoc s'accepta com a resultat i sempre que ens trobem dues fraccions sumant o restant i que la indeterminació sigui infinit menys infinit, el més fàcil que podem fer és sumar o restar les fraccions directament. És a dir, aquí nosaltres tenim a partit per b més o menys c partit per d. Doncs la manera més fàcil és multipliquem els denominadors, b per d, i multipliquem en creu el numerador pel denominador oposat. És a dir, la a, el de la primera fracció, ho multipliquem per aquest d'aquí i més o menys, depenent del que tinguem, b per c. Aleshores, anem a fer-ho aquí, en aquest cas, anem a posar una fracció ja gran, anem a multiplicar els de baix. Si multipliquem 2x més 3 per x quadrat més 5, el que hem de fer és la distributiva, és a dir, anar multiplicant cada terme per cada terme. 2x per x quadrat ens donaria 2x a la 3. 2x per 5 ens donaria 10x. 3 per x quadrat, 3x quadrat, i 3 per 5 ens quedaria 15. A dalt anem a multiplicar en creu, és a dir, aquest d'aquí per aquest d'aquí, que seria x quadrat per cada terme i el 5 per cada terme. X quadrat per x quadrat, x a la quarta. Recordem que quan multipliquem sumem els exponents de la x. X quadrat per x ens donarà x a la 3. I x quadrat per 2, 2x al quadrat. I ara el 5 per x quadrat ens donarà 5x quadrat. 5 per x ens queda 5x i 5 per 2 ens queda 10. Ens falta multiplicar aquest denominador per aquest numerador. 2x per 1 ens donarà 2x. 2x per menys x3 ens donarà menys 2x a la quarta. I 3 per 1, 3. I 3 per menys x a la 3, menys 3x a la 3. A partir d'aquí anem a intentar arreglar una miqueta aquest polinomi que ens ha quedat, és a dir, ajuntem els termes semblants, veiem que tenim x a la quarta i menys 2x a la quarta, que això seria menys x elevat a 4. Si ajuntem les x3, tenim 1 aquí i menys 3, per tant, menys 2x a la 3. Les x al quadrat, veiem que tenim 2 i 5, tenim 7x al quadrat. Les x tenim el 5 i el 2, per tant, tenim 7x en total. I aquest 10 l'ajuntarem amb aquest 3 d'aquí, que ens donarà més 13. I a baix, el denominador, el més gran serà 2x elevat a 3. Després tenim el 3x al quadrat més 10x més 15. A partir d'aquí ens queda ja una sola fracció i el que anem a fer és veure quin és l'exponent més gran de dalt i quin és l'exponent més gran de baix. Veiem que tenim x elevat a 4 al numerador, x elevat a 3 al denominador, per tant, és més gran a dalt, això ens donarà infinit. En aquest cas, com que un dels dos és amb negatiu, el resultat seria
menys infinit. Anem a veure més exemples. Si tenim una multiplicació, el que podem fer directament és multiplicar-ho. És a dir, anem a multiplicar cada terme per cada terme, o, si volem, podem fer com una mica de trampa i multiplicar només el gran i el gran. És a dir, si multipliquem 3x a la 3 per 4x, això ens donarà 12x a la quarta, que és el terme més gran que tindrem. És a dir, si anem multiplicant tots els altres, sempre seran amb la x, l'exponent més petit. I a baix, el que ens donarà més gran també serà quan multipliquem x quadrat per 6x quadrat. Si ho fem tot, el que dic, és a dir, ens donarà un polinomi, però al cap i a la fi, al final, només mirarem el terme més gran. Aquí ens donaria 6x elevat a 4 i, si multipliquem els altres, ens donaria un polinomi més llarg. Però, a la que miréssim la x, si és més gran a dalt o si és més gran a baix, veuríem que la x més gran coincideix dalt i baix. Per tant, si tenim x a la 4 i tenim x a la 4, el resultat directament serà els números, diguéssim, del davant. 12 entre 6, que ens donaria 2. Aquí tenim una fracció i tenim un exponent. Què farem aquí? Aquí el que farem és mirar primer la fracció a veure què passa, és a dir, mirem el numerador, mirem el denominador, veiem que les x són iguals, per tant, si les x són iguals, ens quedem amb els números del davant, és a dir, donaria menys 3 partit per menys 2, que això seria 3 partit per 2. Aquí ens quedaria encara elevat a 3 menys x, i si ho substituïm aquí per infinit, aquí simplement tenim un polinomi, 3 menys infinit, què donaria 3 menys infinit? 3 menys infinit ens donaria menys infinit. Aleshores, aquí hem d'estar una mica al cas, hem d'aplicar també propietats de les potències, hem de recordar que quan tenim una potència elevada a un exponent negatiu, podem girar, si la base és una fracció, podem girar la fracció i ens donaria 2 partit per 3 i l'exponent el podem posar en positiu. Aleshores, 2 partit per 3 elevat a infinit, quin seria aquest límit? És a dir, quan donaria això? 2 partit per 3 és un número més petit que 1, és a dir, si ho fem a la calculadora ens dona 0,666, si ho elevem a infinit, què vol dir? Que anem multiplicant 0,6 per 0,6 per 0,6. En definitiva, sempre que la base sigui un número més petit que 1, és a dir, entre 0 i 1, a l'elevar-lo a infinit, el resultat tendirà sempre a 0. Si fos al revés, si fos 3 partit per 2, com que el número és més gran que 1, 1,5 per 1,5 per 1,5, aniria creixent i el límit seria infinit. Anem a veure un altre exercici. Si tenim un polinomi on hi ha x i x dins d'una arrel, anem a veure què passa, anem a veure quin és el gran. Aquí veiem que en aquest polinomi d'aquí tenim que el gran és 3x a la 3 i aquí tenim que és x a la quarta. Però, què passa? Aquest d'aquí el tenim dins d'una arrel. Per tant, en aquest cas, l'equivalent de x a la quarta dins d'una arrel és com si fos x elevat a 2 sense l'arrel. Per tant, quin és el gran? El gran és aquest. En aquest cas, l'arrel no ens importa. Com que no ens importa, simplement infinit elevat a 3 dona infinit i multiplicat per 3 dona infinit. És a dir, el límit d'aquesta funció, d'aquest polinomi, seria infinit. Anem a veure aquest d'aquí. Aquest altre d'aquí, si mirem el gran i mirem el gran, tenen el mateix exponent, que si el traiem de l'arrel ens queda x, però aquí també. Per tant, aquí ens dona infinit menys infinit, és a dir, mantenim el signe aquest d'aquí. Això és una indeterminació que dèiem abans, i aquest tipus de les arrels el que hem de fer és resoldre'l a través de multiplicar pel conjugat. És a dir, nosaltres
tenim aquesta arrel, la 2x al quadrat més 5x menys l'arrel de 3x al quadrat menys x, i el que fem és multiplicar-ho per una fracció on a dalt i a baix hi ha el mateix, i el mateix és el que tenim a l'enunciat, però canviant de signe aquest menys. És a dir, posarem l'arrel 2x al quadrat més 5x, i el que fem és posar un més i l'arrel 3x al quadrat menys x. I a baix posem exactament el mateix, és a dir, si jo multiplico per una fracció on hi ha el mateix dalt i baix, és com si multipliqués per 1, per tant, podem fer-ho. Anem a escriure el mateix, i aquí tenim 3x quadrat menys x. Per què fem això de multiplicar pel conjugat? Aquí és com si tinguéssim un 1 a baix, val? Si recordem les identitats notables de suma per diferència, és a dir, si nosaltres multipliquem a més b per a menys b, això ens donava diferència de quadrats, és a dir, a quadrat menys b quadrat. I aquí és el que pretenem amb això. És a dir, el que volem és que ens acabi marxant l'arrel. Aquí el que tenim és, com si diguéssim, un parèntesis multiplicat on tenim a i b, amb un signe menys al mig, i aquí tenim el mateix, a i b, amb un signe més. Per tant, aquí el que podem dir és que ens donarà aquesta arrel 2x al quadrat més 5x elevat al quadrat menys l'altra arrel 3x al quadrat menys x elevat al quadrat. I a sota ens quedarà partit pel que tenim. Però aquest no ens importa perquè és una suma. Aleshores, posem l'arrel de 2x al quadrat més 5x més l'arrel de 3x al quadrat menys x. Aquí a dalt eliminem el quadrat i l'arrel, el quadrat i l'arrel, i ens queda el que teníem a dins sense l'arrel, és a dir, ens dona 2x al quadrat més 5x, i aquí, cuidado que a l'haver-hi el menys ens canvia el signe de tot el que hi ha dins. Ens donarà menys 3x quadrat més x. I tot partit per l'arrel que tenim més l'arrel que tenim. És a dir, això ho deixem igual. El gran seria 2x al quadrat, no ho poso però ho hauríem de posar tot, 3x al quadrat menys x. I aleshores aquí, si ara anem a veure quin és el gran de dalt i quin és el gran de baix, aquí veiem que aquests dos no s'eliminen, però això seria equivalent a tenir un menys x al quadrant, no? I a baix, l'equivalent és com si tinguéssim una x en definitiva, perquè tenim arrel de x al quadrat i l'arrel se'n van, és a dir, el grau de baix, en definitiva, és x elevat a 1, i el grau de dalt, en definitiva, és x a la 2. Per tant, és més gran a dalt, com que és més gran a dalt, això ens acabarà donant menys infinit en aquest cas. Infinit perquè és més gran a dalt, i com que hi ha el menys, acabaria sent menys infinit.